Aquest és un col·lectiu molt atípic dintre del món dels funcionaris, perquè som cuerpos nacionales de tot l'estat d'Espanya, però tenim la nostra destinació aquí a Catalunya, amb la qual tenim retribucions fixes que ens paga l'Estat i retribucions complementàries que ens paga la Generalitat. Llavors, a través d'un acord de govern de la Generalitat, ens apliquen una retallada de tota una paga extra, però que només l'aplica en el complement específic que depèn de la Generalitat, amb la qual ens està traient l'equivalent a una paga extra anual, que són 300 euros mensuals de la nostra nòmina de cada mes, amb la qual cosa ens està traient un sou de 300 euros mensuals durant 6 mesos, que és l'equivalent a un 8%. Esclar, si sumem aquest 8% del MAS al 8% de la paga extra del Rajoy i al 5% que ens va treure el Zapatero, sumem un 21%, que és l'equivalent a més o menys a 5.000 o 6.000 euros anuals al col·lectiu de funcionaris de justícia, que és l'únic funcionari de tot l'Estat que està rebent aquestes retallades. Bueno, nosaltres, en principi, el que volem és que aquesta vaga indefinida recaigui sobretot en un òrgan judicial que és el deganat. Per què? Doncs perquè el deganat entra en totes les demandes i s'enregistren perquè es facin el repartiment als jutjats corresponents. Si no entren demandes, es col·lapsa el sistema. Llavors hem fet una caixa de resistència amb les aportacions individuals de tots els funcionaris i amb aquests diners li pagarem el sou als funcionaris del deganat perquè no vagin a treballar, per pressionar l'administració a que ens cridin a negociar, més que res. L'objectiu principal d'aquesta concentració i manifestació és tornar a intentar que ens cridin a la mesa de negociació, que és on nosaltres entenem que s'han de pactar i arribar a acords per les condicions laborals, no a través de reals decretos ni d'acords de govern, sinó a través de la negociació, que és la base del sindicat i dels empleats públics.